Suposo que tots estem amb el tema aquest de les nul·litats matrimonials, de que s'ha obert una mica la mà, de que el papa ha dit que no siguin tan lentes. Jo vull explicar avui una anècdota, una cosa que m'ha passat, que diu bastant de com s'estan fent en aquest moment aquestes nul·litats i aquesta manera d'actuar que ha tingut el papa que està repercutint en les nostres esglésies locals. Fa uns dies, doncs, una parella que jo no coneixia, però no sé per què, van arribar a mi i em van demanar que volien parlar. Els hi vaig citar, van venir aquí. La parella era una parella jove d'un país de Latinoamèrica i ella va començar a dir-me que estaven casats, però estaven casats, era una parella que ja s'havien casat, però un matrimoni civil, però que ells eren religiosos, que ells eren creients i que volien casar-se per l'Església, però que hi havia un impediment molt gran fins ara, que era que ella havia tingut un altre matrimoni del qual s'havia divorciat, diu, per raons molt, molt òbvies, jo no li vaig preguntar quines eren aquestes raons, però que aquell matrimoni era impossible i que es van divorciar. Però que també estaven casats aquell primer matrimoni per l'Església. Per tant, ella ara no podia casar-se per l'Església perquè, en realitat, segons el dret canònic, estava en pecat, diu, i fins i tot tenia l'angoixa de no poder combregar. Jo em vaig gosar dir-li que sí, que podia combregar, que el papa ha dit molt que l'Església no és exclusiva, sinó inclusiva, i sobretot en matèria dels sacraments. Però de seguida em vaig començar a moure per veure què podia fer. Vaig rebre d'un capellà que conec molt i que està treballant en el bisbat la llista del que podia fer. I era molt més fàcil del que jo podia imaginar-me. Li ha donat una alegria tan gran aquest matrimoni i aquesta parella que estava amb molta angoixa, doncs poden començar a fer els passos necessaris per una nul·litat que farà feliç el matrimoni actual i per refer les seves vides. Això és una notícia molt bona i a mi m'ha alleugerat de totes aquestes opressions que a vegades la gent pateix.